Una jornada de Pollença que s'ha viscut de manera intensa, especialment a locals com bars i restaurants que registren una activitat frenètica des d'aquesta matinada. Jordi Julià, bon vespre. Quin ambient hi ha ara mateix? Bon vespre, Toni. Doncs la tranquil·litat ha tornat aquí a aquest centre de Pollença. Ara mateix estem aquí davant de Can Moixet. Mireu quina activitat hi ha ara mateix. Encara hi ha gent que ve aquí després d'aquest simulacre i es preveu que estigui obert fins les 12 de la nit. Can Moixet porten 48 hores oberts ininterrompudament. Han servit fins a 1.000 persones, ens estaven comentant els responsables de Can Moixet. En definitiva, una jornada intensa amb 3.000 persones vestides de moros i cristians aquí pels carrers de la localitat. Hi ha hagut moltes anècdotes i molts moments curiosos. Ara ho veiem. Els restaurants i els bars han fet avui el dia de més feina de l'any. 4 o 5 veces más incluso. ¿Un día normal? Sí. Un día normal es comida y bebida, a lo mejor a la noche, por la tarde tranquilito, se va a la playa, pero hoy ya ves, esto es espectacular. Ahir ja no tancàrem, avui no han tancat i duim 70 i tantes hores sense tancar portes. Al quarter general dels Moros, molta activitat des de primera hora. Els maquilladors oficials tenen molt clara la seva funció. Mos pintàvem entre tots i mos anàvem cap al carrer Major a esperar el simulacre. Enguany se pinta en vermell i negre, però qualsevol, quan vulguin, mig i mig. La policia local ha repartit la munició i ha controlat molt bé a qui li donava. Cada participant a utilitzar les armes de foc tenen un nombre de cartutxos per emplear durant les festes. 200 per participant. Hi ha pollencins que ho viuen asseguts, mirant l'ambient. Ara hi ha massa gent. Sí, molta gent fora i tot aquest lío. Des de Montana, als Estats Units, ha vengut aquesta família. És fantàstic, estem molt emocionats de ser aquí i veure la tradició que teniu. I acabam amb aquest moro tan particular. Uno moro y uno cristiano. Sí. Pero él va un poco moro, capitán, ¿o cómo va? Capitán, sí, capitán. Capitán de Cales.